Buenas, què tal? Com et dius? Em dic Jaume Martí. I treballes? Treballo al programa Escolta Jove de l'Ajuntament de Molins de Rei. Vale. Bueno, tu has participat en una capacitació per acompanyar joves i adolescents des dels llenguatges artístics. I què t'ha semblat? Què t'esportes aquests dies? Quins aprenentatges has fet? Bueno, durant aquestes sessions, tant la part, hem fet la part esportiva, la part artística, totes elles han aportat diferents coses, o sigui, jo m'enduc diferents aprenentatges, que des de com canviar la mirada d'algun esport, com fa futbol mas, per exemple, que veus que un esport tan individual i tan amb una mirada tan egoista com pot ser el futbol, es pot canviar i fer-ho en positiu per poder fer intervencions. També el tema de l'skate vam tocar i aquí veus també la importància de la confiança, de confiar en algú. De quan estàs aprenent, per exemple, anar amb skate, de tot l'equilibri i tot, és molt complicat, però necessites confiar en la persona que tens davant. I aquesta connexió. Després, amb la part més artística, sobretot el que m'enduc és el saber tota la part del teatre, la part musical. T'aporta coses de saber escoltar, de poder acompanyar millor el jove. A part, hem fet una activitat molt maca, que d'allà m'enduc que sobretot per poder acompanyar millor el jove, a part d'anar a un amb el jove i saber escoltar-lo, també ho hem de fer els professionals que l'envoltem i així poder avançar i poder fer un millor acompanyament cap als mateixos objectius. I en general és això tot el que m'enduc, que és una capacitació molt maca, m'ha agradat molt. I bueno, espero que amb tot això poder millorar els acompanyaments que faig als joves en el dia a dia. Hola, jo sóc la Vanessa Porta, sóc tècnica d'un servei d'intervenció socioeducativa, d'un CIE de Càritas, i vinc de Pals. La veritat que estic molt agraïda d'aquesta capacitació que s'ha fet. Han sigut 4 dies on hem treballat diferents camps. Hem treballat tant la part de l'esport, tant el primer com el segon dia van venir en l'àmbit del futbol i després més en l'àmbit de l'skate. Ens van fer una introducció amb tot el tema de l'esport i ens van donar moltes eines que es poden aplicar amb joves i infants, que és molt interessant per aprofitar espais de la zona on vivim i motivar-los amb l'àmbit de l'esport. I aquests dos últims dies hem treballat més les arts escèniques com el teatre i en aquest cas d'avui la música. I un altre cop se'ns ha fet una explicació que tant a nivell tècnic pel servei com personal són superútils i se'ns han donat eines per aplicar amb els infants i joves amb els que treballem. La veritat que estic molt contenta d'haver participat en aquests 4 dies. De fet, no tinc ganes de que s'acabi perquè m'està portant moltíssim i, com he dit al principi, estic molt agraïda a la Fundació Pere Tarrés. Hola, buenas, me llamo Ayub, soy mediador intercultural en Save the Children, Cataluña, y bueno, la verdad que este curso me ha aportado bastantes cosas, sobre todo bastantes herramientas a nivel de trabajo para desempeñar con el colectivo y los menores que estamos trabajando, que son de perfil migrante. Y bueno, creo que desde la primera sesión que tuvimos hasta la última, cada uno ha aportado, digamos, su granito de arena. Y siempre ha habido cosas nuevas, por mucho que nosotros tengamos nuestras herramientas, toda información que nos han aportado aquí ha sido algo beneficioso y que a día de hoy estamos aplicando en nuestro proyecto. Y creo que sobre todo, aparte de las herramientas que nos han aportado, creo que el conocer diferentes perfiles profesionales aquí, el cambiar opiniones, tener un debate conjunto, nos ha ayudado conjuntamente a seguir aprendiendo y sobre todo el divertirnos, ¿no? En cada sesión, no solamente aprender, sino divertirse, y creo que eso es algo fundamental para desarrollar con nuestros jóvenes de hoy en día. Hola, Andrea, ja que estàs participant en aquesta capacitació, ens expliques una mica com ho estàs visquent i això? Sí, bueno,
porto ja 4 sessions, amb aquesta és la quarta i l'última, i la veritat és que m'ajuda molt, m'ha donat eines de cara a intervenir amb joves i adolescents, que és on estic actualment treballant, i la veritat és que m'ha agradat molt perquè és molt participatiu, m'ha donat eines, m'ha donat alguns elements, doncs, després per portar-ho a pràctica, i la veritat és que estic molt contenta i és molt satisfactori de cara als professionals com estic jo. Doncs, agraeixo molt a la Pere Tarrés donar-me aquesta oportunitat. Però a part d'ella, i a més, també he conegut altres professionals d'altres sectors, d'altres àmbits, que també comparteixen la mateixa professió que jo, i la veritat és que el fet de compartir i el fet de tenir aquest espai per nosaltres doncs ajuda, i la veritat és que dona eines per créixer professionalment i personalment.